Bueno, benvinguts a tots i a totes a la segona sessió de la introducció a les Smart Cities, una jornada conjunta de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i el Departament de Polítiques Digitals. Passo a compartir la meva pantalla per fer el principi, si no es veu o qualsevol cosa. M'ho comenteu. Jo sóc en Martín Ferrer, sóc part de l'equip que gestiona el projecte Smart Catalonia Laboratori. I durant tota la jornada d'avui, la idea és centrar i aterrar una mica els conceptes que s'han anat plantejant durant la primera sessió del dimarts. Tot el tema de conceptes de ciutat intel·ligent, de projectes d'innovació a nivell urbà. Avui ho plantejarem en casos d'ús i casos d'èxit del territori. Durant la meva presentació la ho vehicularem de la següent forma. Primer farem una breu introducció a la innovació pública, per què és necessari, quins beneficis té i més o menys com l'hem de plantejar. Tornarem a recordar aquest concepte de regió intel·ligent o regió smart, que tant es va parlar durant la sessió de dimarts, que és clau per entendre les sinergies entre territoris intel·ligents. Farem un petit mapeig dels projectes Smart Cities del que parlarem avui. Mirar una mica la seva distribució al territori, les tecnologies que s'han fet servir, els àmbits que s'han tractat. I després hi entrarem en cadascun d'aquests casos, que són pilots impulsats per projectes Smart Catalonia Laboratori. Parlarem de set pilots diferents, cadascun amb les seves tipologies i diferències, i intentarem extraure algunes conclusions que ens permetin tenir aquests camins cap a la innovació. Com podem fer innovar des de l'administració local? Aquest és una mica el core, l'objectiu de la jornada. Vale? Començant i parlant una mica de la innovació pública, per què és necessària? Hem de començar entenent que la innovació pública és un motor per creixement futur i és una part central de les estratègies europees. Sobretot ara que ens encarem cap a un horitzó 2030, molta d'aquesta capacitat de fer projectes i de recursos que provindran d'Europa estan centrats en la digitalització, en enfortir les tecnologies de la comunicació i sobretot també en la lluita contra el canvi climàtic. Aquí la innovació juga un paper clau per poder afrontar aquests reptes. En aquest sentit, hem de tenir clar que aquests són els objectius, però que també s'han de centrar sempre, també un discurs que es va comentar molt durant el dia del dimarts, a la ciutadania. Sempre tota la innovació i les noves formes de treballar han de tenir la voluntat de millorar la vida dels ciutadans a un nivell holístic, tant a nivell ambiental, social i fomentant una economia sostenible. Una mica de com es pot atraure aquestes noves formes de treballar en benefici de la ciutadania és intentar replantejar i tenir nous enfocs per aconseguir solucions que responguin a aquestes necessitats públiques d'una forma més eficient i que també pugui ser més escalable a futur. Els nous reptes que venen moltes vegades no es poden respondre de la mateixa forma que les hem estat afrontant fins ara i és clau tenir aquest nou enfoc i noves formes d'afrontar. Una de les formes que es poden fer servir és tant amb un replantejament de la contractació pública i així podem dinamitzar els propis recursos que ja s'estan fent servir. El fet és canviar una mica com ho estem treballant. En resum, es basa en noves formes de treballar i també hem de començar a desenvolupar mètodes per mesurar l'èxit d'aquestes solucions. El parlar d'innovació sempre és un tema disruptiu, no comprovat, i és necessari anar afinant mètodes de mesura per estudiar la idoneïtat de les solucions i el seu èxit d'implementació a nivell d'impacte social. Tot això que parlem d'innovació, innovació local, és clau, però també és clau fer-ho d'una forma col·lectiva.
I sota aquesta premissa surt el concepte de regions intel·ligents, que és el concepte sota el qual es vehicula la iniciativa Smart Catalonia, en la qual el que es busca és distribuir, descentralitzar l'activitat econòmica de forma que no es deixi a ningú enrere. Sempre pensem en el concepte Smart City d'una forma puntual de la ciutat cap endins. És clau també pensar la ciutat cap enfora, sobretot quan parlem de territoris on, amb una distribució desigual de la població, on el que es busca i el que hem de buscar és equilibrar la qualitat de serveis rurals urbans, intentar que no s'obri més l'escletxa d'aquest tipus de serveis entre ells i també sempre fer-ho amb un caire, com hem comentat, cap a la sostenibilitat. La tecnologia pot permetre fer canvis fins i tot de mentalitat cap a pràctiques i poblacions més sostenibles. Llavors, tota la innovació s'ha de fer de forma sincera i sempre també centrant i tenint en compte que quan parlem de regions intel·ligents, de ciutats intel·ligents, un dels punts claus que es volen obtenir és les dades per poder fer un anàlisi molt més complet i precís de la realitat del territori. Per això és tan clau que sigui d'una forma unificada, perquè si no tindrem representacions desiguals arreu de tot el territori. També, sota aquest paraigües o aquest concepte d'unificar, de treballar en forma comuna, neix la iniciativa del Telfai, que és una eina que impulsem des del Laboratori Smart Catalonia per crear una comunitat de l'administració local, crear canals perquè es pugui parlar d'una forma horitzontal i una mica més dinàmica del dia a dia de la innovació que s'està fent al territori. I bueno, us animem a que sumeu a aquesta iniciativa. Bàsicament es comparteixen les darreres hores de tot el que s'està fent a nivell d'innovació en administracions locals i també dintre dels membres del Laboratori Smart Catalonia existeix aquest canal bidireccional on es pot parlar, es pot comentar, es poden fer consultes i que creiem que és clau perquè tothom es pugui beneficiar de l'experiència i així avançar com a país. També aquest codi QR ho deixaré a totes les diapositives, així que no patiu. Ja aterrant una mica en la presentació que farem avui i els casos que tractarem avui. El Laboratori Smart Catalonia, ara mateix treballem amb uns 52 municipis que estan adherits al programa i sempre ho intentem fer amb aquest caire descentralitzador pel qual intentar arribar al màxim de territori possible i amb tota la seva diversitat. De fet, si veieu aquí, s'han fet projectes d'innovació i pilots d'innovació en 6 de les 8 vegueries que hi ha a Catalunya i d'àmbits molt diversos, des de projectes d'IoT aviar com temes d'intel·ligència artificial a Mollerussa o Maçanet de la Selva, impuls de plataformes digitals avançades a Girona, Vilafranca, serveis d'informació geogràfica a Sabadell o serveis d'aplicacions mòbils a Tarragona. Sempre ens adaptem molt a la realitat del territori, a la realitat i a les necessitats d'aquest, perquè creiem que la innovació sempre ha d'anar de la mà d'un fi més enllà, que és això, aquesta premissa que repetim constantment, que és el benefici de la ciutadania. Sense més dilació, el que ja començaré a presentar és una mica cada projecte de forma individual. Més o menys com ho vehicularem serà una presentació de la solució, els reptes que es volien resoldre, com es va fer aquesta metodologia, aquest camí o com es va establir aquesta col·laboració per la innovació, que creiem que és interessant que es tingui en compte, ja que moltes vegades quan parlem d'innovar volem fer-ho però no ben bé sabem com fer-ho. I també és clau el punt de resultats en el qual, bueno, com hem dit, com estem provant coses noves, és clau intentar entendre què s'ha fet i com podem millorar-ho o quins aports té a nivell de resultats per a la ciutadania. En primer lloc, aquest de fet és el primer pilot que es va impulsar des del Laboratori Smart Catalonia,
que és un sistema de gestió de plaques termosolars al municipi d'Avià, on té dos punts. És un sistema, una plataforma de gestió de control, on per una banda es fa un recompte de l'energia produïda, els estalvis econòmics que genera i una reducció i també una comparació de la contaminació que s'ha estalviat o que s'ha pogut evitar gràcies a produir-la amb un tipus d'energia renovable i no contaminant. Tot això amb temes de CO2 equivalent, que és una mesura que es fa servir per la mesura de contaminació. A part d'això, també és un sistema que permet la generació d'alertes i el manteniment preventiu de les plaques. Aquest és un tema superimportant en sistemes de generació de renovables, el seu manteniment i el seu correcte funcionament. Així que té moltíssima utilitat per part del municipi. En aquest sentit, els objectius d'anar per aquí és garantir el correcte funcionament i l'obtenció d'aquestes dades. Ja veureu que aquest és un punt recurrent en els projectes d'innovació, que moltes vegades tenim aquest punt d'obtenir dades, entendre com funciona i a partir d'aquí poder dissenyar polítiques i actuacions a futur. A nivell de com es va vehicular, al ser el primer pilot del Laboratori Smart Catalonia, es va fer un contacte amb un municipi que ja tenia un caràcter innovador, eren membres del grup Smart Rural, i el que es va fer des del laboratori es va presentar un catàleg de solucions de diversos àmbits, i aquí el municipi va ser el que va decidir en quin àmbit volia centrar-se per fer aquest pilot. Veurem que això pot anar variant en funció de cada cas o cada pilot i aquest és un dels casos, i és això que parlàvem al principi. Afrontar reptes que ja teníem amb noves tecnologies i amb noves formes de treballar, de forma que obtenim uns millors resultats. Que de fet, aquests resultats és, primer, que s'ha pogut demostrar que és un sistema que té una eficiència energètica d'un 20%, llavors ja tenim un coneixement, hem adquirit unes dades, i també el fet del manteniment preventiu que va ser de molta utilitat pels tècnics els tècnics municipals d'Avià. Segon lloc, tenim un pilot que de fet segueix en execució. Es va començar al setembre l'any passat i s'acaba, almenys la prova pilot, al juny d'aquest any. I es tracta d'un pilot molt interessant en el sentit de que tracta molts àmbits diferents. La innovació pot ser holística i no ens hem de centrar exclusivament, o fins i tot no podem. Al final els temes es toquen entre ells i moltes vegades el medi ambient té a veure amb la seguretat o té a veure amb el comerç i hem de tenir en compte totes les potes d'un projecte i tots els punts els que afecta. Aquest és un projecte de paqueteria de darrera milla intel·ligent on el que es buscaven tres objectius principalment. Per una banda, millorar la capacitat del comerç local de Girona, que és on es va impulsar aquest pilot, de competir, de reforçar-se, sobretot en un context de pandèmia, on el comerç local ha estat tremendament castigat. En segon lloc, millorar la mobilitat intraurbana i reducció de la congestió urbana. I en tercer lloc, com diem, sempre van associats una amb l'altra, la reducció de contaminació associada a aquesta mobilitat. Llavors, la solució en què consisteix? És un sistema d'instal·lació de bústies intel·ligents al carrer on es poden lliurar paqueteria a nivell urbà dintre de la ciutat i que tota aquesta paqueteria es distribueix amb vehicles elèctrics, per qual disminuïm la contaminació generada. També la disminuïm perquè al tractar-se d'un sistema intel·ligent optimitza el servei de paqueteria de darrera milla i no s'ha de fer una furgoneta per cada persona que demana un producte o fa una compra online o una botiga física, sinó que el que fa és centralitzar-ho en punts de la ciutat. Això redueix molt el trànsit i l'ús intensiu de furgonetes. Aquest pilot va sorgir perquè ja,
Com hem comentat, dintre del laboratori fem tota aquesta feina de reunió, de conèixer la realitat del territori, i ja havíem detectat la voluntat de l'Ajuntament de Girona de treballar temes de mobilitat i medi ambient. Llavors, quan vam detectar també, per una altra banda, la necessitat o la voluntat d'una empresa, que en aquest cas es diu Dropo, de fer aquest pilot i que necessitaven un espai on acollir-lo, vam connectar els dos municipis, també per la tipologia del municipi que encaixava amb aquest tipus de prova, per fer-ho i tirar endavant. Tot va encaixar i de fet està donant uns resultats molt positius parcials de moment, perquè ja, com he comentat, està en execució encara aquest pilot. Però són dades molt, molt significatives, en el sentit de un 80% d'usuaris s'han repetit, amb una mitja de 7 paquets per usuari. I també en el sentit de que gairebé un 20% de botigues físiques de Girona han participat dintre de la prova, el qual és una dada molt significativa, ja que estan començant a tenir un percentatge important dintre de tot el repartiment de paqueteria de Girona. El fa més competitiu i el permet reforçar-se davant del comerç electrònic. Així que veiem que s'estan complint una mica tots els objectius que s'estaven marcant des del principi. Anem a un pilot ja una mica diferent, amb un caràcter encara més tecnològic, el qual es va fer de març a desembre l'any passat, que és aplicar intel·ligència artificial a les càmeres de trànsit del Maçanet de la Selva. Bàsicament, la necessitat venia donada pel municipi, on el que volíem era millorar la seguretat a nivell de mobilitat dintre del municipi, i el que no tenien era capacitat o recursos humans per fer tota aquesta vigilància més personalitzada. Llavors, la solució a la que es va arribar és un software d'intel·ligència artificial capaç d'aportar una capa d'intel·ligència a les càmeres que ja existien al municipi, i tota aquesta capa d'intel·ligència portava informació als tècnics i a la policia local per establir rutes que puguin ser sospitoses, fora de normal, i que ajudessin a detectar i prevenir possibles activitats selectives. Com altres casos, el contacte que es va fer amb aquest municipi, de fet, va ser dintre de Smart City Expo, i va fer la solució ve donada per una necessitat pròpia municipal. Volien resoldre un problema amb innovació i amb això es va connectar. Hi ha una particularitat amb aquest pilot, que és que a l'inici del pilot va ser justament quan va començar la pandèmia, al març de l'any passat, i clar, un pilot de mobilitat en ple confinament podia haver-hi algun tema o podia desviar resultats. El que és interessant aquí és que, bueno, amb tot aquest anàlisi sí que es va poder comprovar el compliment per part de la ciutadania de les restriccions de mobilitat, i el que més endavant també es va estudiar, perquè és un pilot que va durar uns 9 mesos, és tota aquesta activitat no usual o que puguis considerar sospitosa, que va ser de molta ajuda al municipi per evitar certes activitats delictives. Així que està molt ben valorada pel municipi i es va comprovar la seva efectivitat. Seguint, tenim un projecte totalment diferent i que també la metodologia per qual es va dur a terme és diferent, també pel cas concret de pandèmia en el que va passar. Bàsicament, durant, com tots i totes ben sabeu, durant tota la pandèmia el comerç local i el turisme ha estat molt afectat dintre dels municipis de gairebé tot el món, i la idea era, amb tecnologia, intentar combatre els efectes negatius de la Covid-19. En aquest sentit, es volia des de l'administració local donar suport
al comerç local, i el que com també en altres llocs es va intentar, és donar espais perquè aquest comerç local pugui vendre d'una forma no física els seus serveis, fins i tot a futur. En moment de ple confinament, que és quan aquesta eina va sorgir, a l'abril, maig de l'any passat, es podien fer vales per vendre a futur, però així també donar una mica de líquid, de cash flow als propis comerços locals. Bàsicament es tracta d'una app que si usa un comerç Tarragona, que permet això a les botigues tarragonines oferir els seus productes i reforçar la compra de proximitat, a més de la fidelització de clients. Conjuntament amb aquesta eina tecnològica, també es va facilitar un depòsit de 100 euros a cada comerciant per, bueno, donar suport, intentar que tinguessin un marge també per donar descomptes i per treballar una mica alguns punts que els puguin beneficiar a l'hora de vendre els seus productes. El com es va generar aquesta iniciativa és interessant perquè des del laboratori, durant tota l'època de confinament i de pandèmia més intensa, vam desenvolupar alguns recuits de solucions que vam distribuir dintre de la nostra xarxa de municipis amb els que treballem, i aquí ens vam alinear molt amb un projecte que Tarragona ja tenia voluntat d'impulsar. Llavors, simplement entre els dos vam donar suport i es va acabar materialitzant en aquest servei, que és una aplicació mòbil. A nivell de resultats, és una eina que ja compta amb gairebé 300 inscrits i que ha estat valorat molt positivament per part de tot el sector i tots els agents que han participat i que s'han pogut beneficiar d'aquesta iniciativa. Sí que és veritat que la capacitat de pal·liar o de lluitar contra els efectes de la Covid sobre el comerç local són limitats fins a un cert punt, però aquest tipus d'iniciatives ajuden a certs comerços mantenir-se vius i continuar la seva activitat i lluitar per mantenir el teixit de comerç local que fa que les ciutats estiguin vives al cap i a la fi. Següent, tenim un mapa de soroll municipal que es va fer a Sabadell. Aquest és diferent a la resta, ja que la tecnologia que estem fent servir es tracta d'un sistema d'informació geogràfica. També vull remarcar la diversitat d'àmbits que estem parlant. Hem parlat de seguretat, hem parlat de mobilitat, hem parlat de medi ambient, de comerç local. La innovació és capaç d'arribar a molts punts diferents i afrontar reptes d'una diversitat àmplia de sectors. A nivell d'aquest cas en concret, es tracta d'un mapa soroll que el que fa és unificar totes les dades dels sonòmetres, que fins i tot de diversos fabricants, el qual li dona molt de valor, per crear una capa d'intel·ligència que permeti analitzar-les i aprofitar tota aquesta informació per fer polítiques concretes, prendre accions o mesures als llocs o les ubicacions de la ciutat on hi hagi una major influència o incidència de soroll. En aquest sentit, estem obtenint no dades ja només de ciutadania. En el cas del soroll, moltes vegades el que es treballa és queixa ciutadana i a partir d'aquí es fan accions, sinó també ja tenim dades objectives que ajuden molt a reforçar les actuacions públiques municipals. Una mica com a objectiu i un punt clau i diferenciador d'aquesta solució és la capacitat la no necessitat de desplegament de dispositius per poder unificar tota aquesta informació. Això aporta moltíssim valor i també facilita molt la instal·lació de serveis urbans. Aquest pilot sí que és una mica semblant a altres que hem parlat, és detecció de reptes per part del municipi que tenien voluntat de resoldre-ho d'una forma innovadora, amb tecnologia, i en aquest sentit es va fer el match amb aquesta solució
que donava resposta a, aquesta, a aquest repte municipal. De fet, aquest és un dels casos que una vegada s'ha fet el pilot i l'Ajuntament ha pogut comprovar els beneficis d'aquesta tecnologia a nivell estratègic pel municipi, va sorgir el concurs per contractar la solució de forma permanent. De fet, quan parlem d'innovació, és una cosa que sempre comentem, és clau el tema de fer pilots perquè et mostra el camí, et mostra com s'ha de fer i com s'ha de treballar per resoldre reptes de formes innovadores. Si no coneixem, moltes vegades fa por tirar-se a la piscina o fer aquest tipus d'intervencions, però el fet de desenvolupar pilots ajuda molt a entendre i veure en primera persona els beneficis que poden aportar. Seguint, tenim un pilot completament diferent, més en l'àmbit de govern obert i serveis socials, gairebé. Es tracta d'un banc del temps digital que es va fer a Vilafranca del Penedès, on el que es volia des de l'Ajuntament bàsicament era donar una recompensa als ciutadans i ciutadanes que treballen amb... o que aporten el seu temps voluntari a feines comunitàries, que són indispensables a nivell de valor pel municipi. Aquests serveis poden ser tenir cura de gent gran, treballs comunitaris, neteja d'espais públics, plantació d'arbres, etc. Són serveis que moltes vegades no estan remunerats, però que són indispensables pel correcte funcionament de la comunitat. Així que, en aquest sentit, el que es volia des de l'Ajuntament és fer un canvi gairebé de mentalitat i dir, volem que la gent tingui aquesta mentalitat, aquesta voluntat d'oferir el seu temps també a aquest tipus de serveis. Com es va fer? És una plataforma que recompensa en minuts en funció del temps aportat a treballs comunitaris al municipi. Aquests minuts, el que es poden ser és gastats en serveis municipals, cultura o descomptes al comerç local. També la idea és reforçar tota l'activitat que ja hi ha al municipi. Això facilita que les persones que potser no tinguin accés a aquest tipus de serveis puguin accedir a serveis culturals, a compres al comerç local, etc. O sigui, té aquestes dues vessants, també una mica de distribució de donar capacitat a tothom a arribar aquest tipus de serveis. Aquesta oportunitat va venir d'una forma totalment diferent a les altres, ja que prové d'un projecte germà a l'Smart Catalonia Laboratori, que és l'Smart Catalonia Challenge, que ja es va explicar durant el dimarts, però bueno, recordo una mica que és un concurs pel qual entitats públiques busquen resoldre els seus reptes fent una crida al sector privat d'innovació, de forma que intentin resoldre aquests reptes d'una forma innovadora amb tecnologia. Vilafranca tenia l'objectiu de millorar l'àmbit de ciutat col·laborativa i va sorgir aquesta oportunitat que va encaixar i va guanyar. Dintre d'aquest challenge, un dels premis és poder fer un pilot real capaç de testejar la tecnologia en un entorn real. A nivell de resultats va ser molt positiu. Es van posar en circulació gairebé 17.000 minuts i es van bescanviar gairebé 810 en diverses ofertes, activitats. Va ser significatiu en aquest sentit. I finalment, ja en l'últim pilot que tenim, aquest és a Mollerussa, que és un pilot d'intel·ligència artificial en l'àmbit de mobilitat. Pot semblar semblant el que vaig presentar el que he presentat de Massanet, però hi ha una particularitat, és que aquest és una instal·lació que es va fer al municipi de Mollerussa per tal que l'empresa pugui fer testejos de la seva tecnologia i anar provant, o sigui, es va fer una instal·lació més concreta i més duradera en el temps. Es tracta d'un sistema anomenat Street Flow, que el que permet és té una capacitat de lectura de matrícules i amb un servei d'un sistema d'intel·ligència artificial pot crear estadístiques del flux de vehicles que passen per la zona. Bàsicament, aquí el que ajuda és, semblant al que comentava la Massanet, una vegada s'ha fet tota aquesta lectura de matrícules
i de serveis. Es pot enllaçar amb la policia local i es poden generar alertes en cas que hi hagi llistes negres o fins i tot ara que es parlen de zones de baixes emissions. Tot això té a veure. I també és, d'un punt de vista més tecnològic, és determinar la idoneïtat d'aquest sistema per identificar i classificar automàticament els vehicles que transiten per la N11 i que passen per Mollerussa. Aquest pilot va sorgir per la voluntat d'acollir un laboratori urbà al propi municipi i es va fer aquest match on l'empresa necessitava aquest espai per fer els testejos i provar tota la seva tecnologia de forma contínua. Com comentem, segueix en execució i es tracta d'un espai de proves més general. Ja concluint una mica tot aquest repàs que hem fet als projectes d'innovació que s'han fet des de l'Smart Catalonia Laboratori, podem veure que hi ha bàsicament 3-4 vies per les quals es pot innovar i es poden impulsar projectes a nivell urbà d'innovació. Per una banda, tenim municipis que vulguin acollir proves pilots. És a dir, moltes vegades les empreses necessiten espais per testejar les seves solucions en entorns reals i tenir municipis que tinguin aquest caràcter innovador i que vulguin provar aquestes solucions també els apropa i poden donar noves idees o noves formes per acollir i treballar innovació dintre del seu municipi. Per altra banda, tenim la voluntat de resoldre els reptes que ja existeixen mitjançant nous tipus de solucions. No accedir al mercat per fer o comprar les solucions que ja estan una mica establertes, sinó voler anar un pas més enllà i intentar solucionar-lo mitjançant innovació. Després, participant en concurs per tal d'obtenir solucions innovadores als reptes. Aquests dos van una mica de la mà, però més o menys el format també canvia, ja que en un concurs formal també la voluntat i el caràcter del sector privat canvia una mica. I quart, és també participar a xarxes de difusió tecnològica. Aquí, sobretot, faig èmfasi en el cas de Tarragona, on es va, al estar dintre d'aquesta comunitat del laboratori, es va poder beneficiar del coneixement i la difusió que es fa per aquests canals, de forma que també es pot ajudar a impulsar aquests tipus de projectes d'innovació. Al final, una mica com a conclusió, l'innovar dintre les administracions locals és voler fer les coses una mica diferent i ser també valents en el sentit d'apostar per solucions que poden tenir una molt bona eficiència i un molt bon rèdit per la ciutadania. Bueno, una mica fins aquí els casos d'ús que es plantegen des del Laboratori Smart Catalonia. Animar-vos que ens contacteu a través de les xarxes, tant la web, que és smartcatalonia.gencat.cat, o el mail smartcatalonia@gencat.cat, on, bueno, com es va comentar, donem serveis també a nivell de licitacions, a nivell d'assessorament tecnològic, impuls de projectes i pilots. Bueno, els nostres canals estan oberts per ajudar-vos en el que podem. Així que, bueno, moltes gràcies. Bueno, ara que hem acabat una mica aquesta presentació inicial, donaré pas a Alejandro Mangas, que és tècnic de promoció econòmica de Nodus Barberà, que us farà una presentació sobre un projecte que estan impulsant allà a nivell de mobilitat molt potent i molt, molt interessant. Gràcies, Alejandro. Hola, bon dia, gràcies, Martín. Bé, doncs, bon dia a tothom. Vaig a compartir presentació. Bé, donar les gràcies primer de tot a la Secretaria de Polítiques Digitals, a l'Escola d'Administració Pública i també a la Fundació I2CAT per comptar amb nosaltres en aquesta presentació. Llavors, com que tenim el temps és breu, entrem ja en matèria. Abans, doncs, disculpar que aquesta presentació l'havia de fer la directora tècnica de promoció econòmica, la Isabel Baños, però bueno, ja com podem veure i podeu escoltar, doncs, jo no sóc la Isabel Baños,
però us explicaré una mica doncs, dos dels pilots que hem implantat a Barberà i una mica doncs, el context i la metodologia i la sistemàtica que hem utilitzat. Llavors, una mica de context, és important doncs, entendre doncs, que hi ha una voluntat del municipi, del govern, d'impulsar un model de ciutat on l'aplicació de la tecnologia sigui un element important. En aquest cas, doncs, és un dels vectors que treballem a promoció econòmica i a l'àrea d'empresa i de polígons d'activitat econòmica, tota la modernització d'aquests espais i la innovació de l'empresa. També per doncs, ajudar i donar suport a la competitivitat del nostre teixit industrial, del nostre teixit productiu que tenim ubicat a la ciutat. Com veieu, Barberà té un important component d'indústria. Pràcticament la meitat de la superfície del municipi, del terme municipal, doncs són polígons d'activitat econòmica. Tenim un volum important d'empreses i de treballadors doncs que es mouen en els nostres espais industrials. I aquí no hi ha dades, diguéssim, que tinguin en compte la mobilitat doncs, de mercaderies i altres fluxos associats. No? Això us ho explico perquè els dos pilots que veurem ara, que són aplicacions en l'àmbit de la mobilitat, estan centrades en els polígons d'activitat econòmica del municipi. Llavors, des d'aquest àmbit, des de la dinamització empresarial i polígons industrials, hem desenvolupat doncs, tota una línia de treball amb la Secretaria de Polítiques Digitals i Smart Catalonia per anar implementant diferents pilots i diferents actuacions innovadores. Això va començar a l'abril del 17, amb la integració formal a la xarxa catalana de municipis i a l'adhesió de la Smart Lab. I us explico això una miqueta perquè veieu els timings, no? Des de fa doncs, ara 4 anys que hem vingut treballant i no és tampoc una cosa que diguéssim que en 3 mesos puguis començar ja a fer coses, té el seu recorregut. Llavors d'aquí doncs, explicar-vos una mica el calendari. Posterior a l'adhesió a l'Smart Lab vam participar en un Smart Cat Challenge, com us deia, vinculat i centrat en mobilitat a polígons. I això també ens va permetre doncs, començar a treballar amb noves metodologies i començar a treballar amb una sistemàtica molt interessant, la metodologia pròpia desenvolupada per Smart Cat Challenge, que aquí en destacaríem sobretot el vincle amb les empreses, no? Amb la definició de reptes molt vinculades a les necessitats del territori i amb aquesta continuïtat que ha de tenir la feina. Des de l'inici amb la definició conjunta dels reptes fins a les solucions que es puguin aportar. I llavors, des de bueno, l'any 2018 vam fer la prova pilot de mobilitat compartida de BusApp, autobús sota demanda, que ara també us explicaré breument. I a finals de 2020, inicis del 21, hem posat en marxa la prova pilot del vehicle autònom connectat amb l'empresa Texidel, que és una mica el motiu de la trobada d'avui. Llavors, ràpidament, entrant en tota la metodologia de l'Smart Cat Challenge i tota la competició d'innovació que es va fer de solucions de mobilitat, doncs, presentar-vos una miqueta els diferents reptes que vam identificar i que d'alguna manera doncs, significaven el que havíem d'afrontar, les respostes i les solucions tecnològiques que havíem de posar sobre la taula i que donguessin, doncs, tinguessin en compte diferents limitacions, barreres que poden aparèixer. No? Bueno, aquí teniu una mica l'enunciat dels grans reptes que teníem identificats amb mobilitat en els polígons. Això va ser interessant perquè d'alguna manera ens va consolidar alguna de les idees que ja havíem identificat en altres estudis, en plans de mobilitat urbana i d'alguna manera s'alineava i permetia validar alguns aspectes que teníem identificats en el municipi. Bueno, entrant molt per sobre, que si volguéssiu més endavant, a partir d'aquí doncs, estaríem en disposició de fer-vos arribar més informació i entrar més en detall. Una mica com què és la prova pilot del BusApp,
que és això del servei d'autobús sota demanda. Bé, de l'Smart Cat Challenge va sortir doncs, el repte guanyador o el repte que havíem d'assumir en primer terme era aquesta, com millorar amb la mobilitat compartida. I es va guanyar la solució del servei d'autobús sota demanda encapçalat per l'empresa Busap. Llavors aquí el que es va llançar és una plataforma web que permetia captar les necessitats de mobilitat de les empreses o dels treballadors. Les necessitats de mobilitat concretes. Ens referim a dies exactes de la setmana, hores exactes, ubicacions exactes d'anades i de tornades. Llavors, agregant tota aquesta informació, es permet optimitzar, generar unes rutes optimitzades a partir doncs, de tota la tecnologia que hi ha integrada en la plataforma i generar rutes ad hoc, rutes concretes que donguin resposta a aquestes necessitats de mobilitat d'empreses o de treballadors. Bueno, algunes dades de la valoració de com va anar la prova pilot, perquè veieu que aquí és molt interessant la informació complementària que ens va donar aquesta prova pilot. Ens va permetre fer una millor caracterització dels fluxos de mobilitat, dels perfils de mobilitat i també doncs, rebre una bona valoració per part dels usuaris. Per tant, bueno, vam poder fer una avaluació en positiu d'una mica quin era el servei, la tecnologia i intentar donar-li continuïtat a partir de quan va acabar la prova pilot, que així va ser. Us explico ara breument com hem aplicat la prova pilot de Texideel, de l'empresa Texideel, que és al voltant també de la mobilitat, però és més vehicle autònom connectat. La prova anterior, Busap, era més una aplicació cap a dins, interna, com podíem, a través de la innovació, millorar aspectes del polígon. Aquesta és més, diguéssim, cap en fora, cap a ecosistema industrial, ecosistema innovador, diguéssim, aportar el nostre granet de sorra. Llavors, aquesta aplicació del vehicle autònom connectat, si veieu aquestes imatges, visualment s'entén, no?, que, diguéssim, que fins ara teníem una solució tecnològica tipus via T, que és els peatges actualment que funcionen actualment, que és la foto de l'esquerra, i aquí el que es vol anar és cap a peatges, diguéssim, dinàmics, vinculats a vehicles autònoms i amb tota una generació de dades al voltant que permet doncs, millorar un potencial de millora en la gestió pública d'aquests elements. En aquest sentit, perquè entengueu una mica què ens ha implicat a nosaltres com a municipi aquesta prova pilot, que la tenim enguany, no entraré molt a la tecnologia que ha desenvolupat. Crec que aquí el que és interessant que identifiqueu que el que ha implicat a nivell d'instal·lació han sigut dos elements. És el nodus BDB, Outdoor i Indoor, que són nodus BDB, és el centre de negocis on impulsem la promoció econòmica. Aquí s'han fet dues petites instal·lacions que ara veureu. L'altra instal·lació està a Texideel, que és, diguéssim, el requadre de la dreta, que és a la casa de l'empresa. I el que tenim al voltant del nodus és doncs, un vehicle amb uns sistemes i uns equips instal·lats que va donant voltes al voltant de l'equipament públic, que és el nodus Barberà. Per concretar i perquè entengueu això que us deia, en la fotografia de l'esquerra, l'ubicació de l'equip, és l'equipament públic, és el centre d'empreses Nodus Barberà, és un espai ubicat al mig dels polígons industrials i aquí és una mica l'espai on s'ha fet aquesta prova pilot i on s'ha estat testant aquesta tecnologia. Tota la illa, aquesta illa de color, diguéssim, en forma de triangle, seria l'equipament públic i el punt de color groc és on va instal·lada l'antena. En la fotografia de la dreta podeu veure quina és la trajectòria que segueix el vehicle en punts blancs. Fa, diguéssim, diverses voltes a diverses illes de dintre del polígon i detecta
a partir de l'antena instal·lada al nodus, hi ha diferents punts de detecció on es fa aquest intercanvi, aquest enviament de dades des del vehicle a la infraestructura. Què és aquesta antena? Doncs, si ho veieu, aquí teniu diverses fotografies de que són equips petits. Estem parlant de dues antenetes, la que teniu a la foto de la dreta, la que teniu ubicada a la dreta, que està al terra, doncs no arriba a l'alçada d'una persona, i la que teniu ubicada a l'esquerra sobre la taula, doncs és pràcticament un router, no? Això perquè veieu una mica quina és la necessitat o què implica que des de l'administració es faciliti o es donguin facilitats per ubicar i per impulsar aquesta tecnologia. Per què és important el treballar en aquesta línia i per què us deia aquesta prova pilot cap enfora? Doncs, bueno, és una aportació que des de la promoció econòmica de Barberà i des de l'àmbit de polígons, doncs fem i treballem per desenvolupar, posar el nostre granet de sorra en tot el que seria el futur sector del vehicle connectat i el vehicle autònom. Aquí, doncs, tot el que ara s'està desenvolupant com a sector MaaS, no?, de mobilitat com a servei, doncs nosaltres com a Barberà i com a territori industrial, doncs volem seguir potenciant la indústria, els diferents pactes de reconstrucció i de reindustrialització de la comarca i de la província, doncs hi sumem i seguim treballant i creiem, doncs, que, per exemple, aquesta prova pilot amb Texidel pot sumar en aquesta línia, no? Breument, per acabar, donar-vos algunes idees de, doncs, alguns aprenentatges, no?, algunes lliçons i bueno, deixar-vos oberta la possibilitat de, doncs, traslladar algunes preguntes o aprofundir o en un futur, doncs, fer-vos arribar més informació. Important d'aquests pilots o d'aquesta metodologia, el que us dèiem, vincular a les empreses, no? En el cas de Busap, per exemple, nosaltres vam comptar, doncs, amb diverses empreses, amb representació del voltant d'uns 4.000 treballadors dels polígons, perquè ens traslladessin quina era la seva visió de la mobilitat, quins eren els reptes, les limitacions, les barreres que es trobaven. També associacions d'empresaris, juntes de manteniment o de conservació dels polígons. Òbviament, agents d'innovació, i d'aquí anem amb la mà, doncs, amb la secretaria i amb IDOSCAT. També els operadors locals de transport. Vull dir, aquí hem alineat tots els actors que formen part de l'ecosistema per poder realment donar solucions doncs que siguin robustes, no? Altres elements importants que de les proves pilot, no? Validar la tecnologia. Moltes vegades la necessitat és de validar la tecnologia, els sistemes que s'utilitzen, els dispositius, i aquí, doncs, en tant que administració pública i de promoció econòmica, doncs, també facilitar aquest avenç, no?, de la tecnologia. I jo us diria que no enrotllar-me més, deixar obertes algunes preguntes si volguéssiu concretar, tinguéssiu dubtes d'algun tema. No sé si he passat molt per sobre de tots els temes, si era el que s'esperava, i deixo de compartir. I bé, a la vostra disposició, si teniu alguna pregunta, o Martín, si ja vols passar al següent cas d'èxit. Bàsicament, animar a tothom a que faci preguntes. També, si teníeu alguna, que vaig passar una mica directa a l'Alejandro, però si hi havia alguna pregunta també de la presentació que he fet jo, animar-vos que pel xat pugueu fer les vostres consultes i... Bueno, estem aquí per vosaltres. I si no és ara, és en endavant, no? Si algú té més curiositat o vol saber més i tal, doncs a través d'IDOSCAT, a través de la secretaria o a la vostra disposició per poder ampliar la informació o el que necessiteu. Correcte, però bueno, segur que hi ha preguntes que aniran sorgint també durant la sessió. Animem que vagin escrivint pel xat, al final ho anem contestant tot, així que bueno, vinga. Us animem a que pregunteu coses, perquè al final així també serà molt més interessant la jornada en aquest sentit. Sí, he intentat allò, mantenir, respectar una miqueta el temps previst, i potser a vegades voldries entrar en més temes, però bueno, ja et dic, a la vostra disposició
i gràcies pel vostre temps. Esperem un minutet a veure si algú s'anima a fer alguna pregunta i comencem a treballar. Si no... No, ningú té... Ho has explicat molt bé, Alejandro. Bueno. Si és així, em quedo tranquil. Eh? Si és el contrari, ja em preocuparé. Però, bueno, mira. Mira, tenim aquí. Crec que aquesta va cap a tu. Us heu trobat amb algun gran problema pel tema de connexions? És a dir, si no hi havia cap xarxa de fibres, si amb les rudimentàries ha funcionat igualment. És a dir, connexió de coure. Entenc que fa referència al tema Texidel, no? El vehicle connectat. Bé, aquí tenim la sort que des del 2008 es va fer el desplegament de fibra òptica d'última generació i diria que tenim cobertura amb fibra en el 90% de les naus i solars, diguéssim. I en aquest sentit, doncs, el centre de negocis, que és on hi ha aquesta instal·lació, doncs, també està dotat amb fibra òptica d'última generació i això no ha sigut un problema. Soc conscient que tota la connectivitat en tots els polígons industrials no està en la mateixa situació. El que ens ha requerit ha sigut doncs, una bona connexió 4G per poder... Bàsicament perquè les dades que es traspassen d'aquí al centre de negocis fins a la seu de l'empresa doncs, vagin amb la qualitat i amb la banda d'ample necessària per tot aquest intercanvi massiu de dades. Segurament, si la connexió i les xarxes de coure tindrà algunes limitacions que bueno, no crec que, malgrat tot, no es puguin superar, no? Amb altres fórmules, potser amb radiofreqüència o amb altres vies que si la connexió amb coure no ho solventa es puguin trobar solucions tecnològiques. De fet, pot ser un repte en si mateix, crec, veig, no? Bueno, com busquem altres connexions d'última milla o que no siguin coure o que busquin això l'aèria, no? Vale. Merci, Alejandro, gràcies. Aquí l'Alba pregunta, seguim amb el tema de la connexió. A les zones rurals, com es poden dur a terme projectes on no hi ha cobertura mòbil? En aquest sentit, des de la Generalitat s'està fent un esforç gran en donar connectivitat a totes les ciutats de més de 50 habitants. Sí que és cert que per dur a terme cert tipus de proves cal una mínima connexió. També us comentem, cada vegada més estan intentant impulsar projectes que necessitin o que no necessiten d'una cobertura molt extensa perquè es puguin treballar. Temes amb l'hora o amb altres tipus de xarxes que poden ser útils en entorns rurals. Però sí que és veritat que la connectivitat és una limitació i que s'està treballant per intentar reduir aquesta escletxa que existeix a les zones rurals. Més o menys és aquí. També, en relació amb el que comentava l'Alejandro, sempre ens intentem adaptar el territori en funció de la seva capacitat. No intentem impulsar una cosa que no tingui sentit en un territori rural, sempre anem una mica de la mà de la realitat territorial. No sé si aquí Alba t'he contestat més o menys. Aquí ens pregunten, en el cas de control... de càmeres del municipi per vetllar per la seguretat del municipi. Ha sigut complicat pel tema de protecció de dades. Bueno, al tractar-se d'un servei d'intel·ligència artificial i que aquestes dades es queden dintre de l'activitat del propi municipi i de l'activitat de la policia, no hi ha tant un problema de dades, ja que ja es recull una mica aquesta informació. O sigui, el trànsit, ja existeixen aquestes càmeres i ja es treballa, o sigui, és legal tot el que s'ha fet, òbviament, i el que s'ha fet és un punt més d'intel·ligència, és a dir, anem a analitzar aquestes dades que ja tenim, però no sobran aquestes dades mai, es respecta la privacitat
en tot moment d'aquestes dades que es recullen i llavors no hi ha hagut un problema en aquest sentit, pel tema de protecció de dades almenys. I ara donaríem pas al Lluís Just, que és el director de Tecnologia i Innovació Tecnològica de l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat i bueno, que es farà també una presentació d'un cas d'èxit al municipi. Endavant, Lluís. Perfecte, Martí. Doncs, escolta, moltes gràcies. Moltes gràcies per haver-me convidat. La veritat és que sempre és un plaer participar d'aquestes sessions. Jo no tinc presentació, la veritat és que perquè ja veureu que el que jo vinc a explicar és algú, després de parlar d'un autovehicle autònom, el meu semblarà com molt fàcil, molt trivial, i també és veritat que la nostra experiència, podríem dir que l'any en què ens la vam posar sobre la taula, doncs sí que tenia aquest punt d'innovació, però passat 2 anys, doncs ara és algo que jo crec que ja està més, no?, més implantat i que és algo que ja funciona amb més normalitat. Mireu, nosaltres ara fa l'any 18, no?, se'ns va aprovar en Xavier, no?, amb la gent de WeBee per presentar-nos un sistema que s'instal·lava en el nostre quadre elèctric, no?, per donar-nos informació de consum en temps real i, a més, per poder consultar històrics de consum, val?, de algun espai o d'algun centre que nosaltres ho volguéssim mirar. En aquell moment, nosaltres aquesta idea ens va agradar força, us estic dient que era el 18, si no m'equivoco, a principis del 19 és quan el vam instal·lar, i el vam instal·lar un espai singular nostre. A Esplugues tenim el que és l'espai Baronda, que per si no el coneixeu és un espai on hi ha empreses i també hi ha centres de espais de l'Ajuntament, i ens va semblar molt bona idea, ja que, per una banda, que aquest espai havia de créixer amb una d'empreses, no?, que s'instal·larien en aquest centre, i a més hi havia una característica especial, que és que estàvem a punt de treure un espai de restauració, amb el que ens va semblar molt interessant de poder dotar-nos d'un element d'aquests per veure, no?, el consum de l'espai, com afectava, no?, el fet d'anar incorporant inclús noves empreses, perquè això, si no se us escapa, després també repercuteix, no?, a l'hora del lloguer dels espais i que nosaltres fem, com us deia jo, a les diferents empreses que tenim. I, per tant, també era una mica per nosaltres analitzar el tipus de consum i quan fèiem actuacions, no?, sobre temes de calefacció, d'aires acondicionats, etcètera, doncs aviam com podia arribar a afectar. Malauradament, és veritat que la pandèmia va estroncar una mica tots els plans que teníem sobre aquest espai. Com us podeu imaginar, el tema del creixement que nosaltres volíem, no?, tenien quan empreses, doncs això no va poder ser i no va passar. Però també ens ha servit per altres coses que ara us explicaré, no? Com us deia, és bo perquè en el moment en què el vam muntar, me'n recordo que des de la gent d'avui viva dir, escolteu, que vosaltres teniu un consum no als matins, però és que a les tardes segueix havent un consum força important. Bàsicament era perquè no els hi havíem dit que aquí teníem un CPD i que, com us podeu imaginar, hi havia uns aires acondicionats que estaven tot el dia engegats i amb uns consums força elevats. Però me'n recordo que al principi sempre em deien, escolta, com pot ser que inclús al cap de setmana, no?, que baixa l'activitat i que no hi sou, això està a tope, no? I bueno, quan els hi vam dir el CPD, doncs llavors van esbrinar i van dir, vale, ja entenem com a mínim d'on surt aquesta punta. Però mireu, durant aquest temps ens ha servit el que us deia, per exemple, el primer cas, per donada la pandèmia, no?, doncs a l'hora de... nosaltres hem tancat espais, no?, hem passat a fer teletreball i el sistema ens ha mostrat, no?, la baixada de consum elèctric i, per tant, l'estalvi que pot suposar, no?,
aquest teletreball per l'Ajuntament o quina part d'estalvi pot representar, no només per nosaltres, sinó per les empreses. Les empreses també se n'han anat, no? Quan dic se n'han anat, han passat a fer teletreball durant la pandèmia i ara continua el teletreball i, per tant, ens anem adonant que l'activitat en quant a consum ha baixat. També, per exemple, nosaltres vam fer unes certes actuacions respecte al que us deia, no? En el CPD i en el canvi del sistema de refrigeració. I aquí també ens va anar molt bé, no? Perquè era allò que deia, no, escolta, passem d'aquest sistema i ara passem a aquell, i en teoria, no? Millorarem el nostre consum i baixarem i tot això. Doncs, bueno, doncs la veritat és que ho hem pogut mirar, no? I veure que això era així. També el que us diria és que ens ha servit per incorporar, no?, aquesta mena d'equips, que com us deia, són uns equips, o no sé si us ho he dit o no, però ara us ho acabaré de dir, a incorporar-los a les diferents actuacions que fem i en els diferents centres que des de l'Ajuntament, vale, hem obert. Per exemple, jo us diria que en l'últim any i aquest any i el proper, no? Podríem dir que en 3 anys hem obert un nou centre esportiu cultural a Esplugues i ja incorporem, ja demanem, no?, fins als plecs que qui sigui que ens ha d'incorporar aquest tipus d'element per fer anàlisis, no?, de consums dels espais. També tenim dos nous mercats municipals en els quals hem incorporat això. A la Casa de la Vila, quan ara vam fer un projecte de plaques fotovoltaiques que a la vegada alimentaven un carregador elèctric allà darrere de l'Ajuntament per vehicle elèctric, doncs també incorpora aquests elements. La veritat és que són equips que ens estan ajudant molt, no?, a veure, no?, allò de com consumim, no? Després és veritat que, jo us diria, una cosa és que després anem a comprar l'aigua més barata i l'altra cosa és quanta aigua estem gastant, no? I això ens ajuda molt a definir, no?, pues això, quanta aigua estem gastant. És molt fàcil, ja us dic, després de passar amb l'Alejandro amb el tema del cotxe elèctric, la veritat és que això es podria quedar curt, però al final és un sistema molt senzill que s'instal·la en el quadre elèctric. Hi ha diferents nivells d'equips. En el nostre cas, el tenir trifàsic, amb la gent de WeBe vam posar un equip que, si mireu dins del seu portal web és el Max, vale? I que es connecta via Wi-Fi i el que tenim és una plataforma al núvol des de la qual podem accedir-hi per veure el que és el consum al temps real i tenir tots aquests històrics i poder fer, no, tots aquests informes sota diferents paràmetres. Com ho dic, aquí també vull fer un punt, que també jo crec que la gent, he dit que es connecta via Wi-Fi. Per nosaltres també era important el tema de la seguretat. Com sabeu, més que mai en temps de pandèmia, jo crec que tots hem patit, ho hem sentit patir, que algun veí, no?, ha tingut algun atac. I a nosaltres això també ens preocupava força perquè, com sabeu, bueno, et poden entrar per qualsevol lloc, no? I a l'hora de posar uns equips connectats a la nostra xarxa, per això per nosaltres era important. Nosaltres la sort que tenim, que us diria, és que on va connectat aquest equip és a la nostra xarxa Wi-Fi. Nosaltres el que tenim són a nivell, no?, de tot l'Ajuntament una xarxa separada físicament, tant amb electrònica de la xarxa com amb fibra, vale, per donar servei a 3 xarxes que tenim, la del que en diríem veu i dades, això seria la nostra core, la de Wi-Fi i la de càmeres, no? Per tant, podríem dir que, com que les persones independents des de la Wi-Fi no ens podrien, bueno, no poden arribar a la que seria el core de veu i dades. Però sí que és una cosa a tenir present, o que a nosaltres també és un aspecte que trobo interessant i que també s'ha de contemplar a l'hora d'anar afegint elements d'aquest tipus. Com us deia, ens està ajudant a conèixer millor quines són el nostre consum. En aquests moments en temps de pandèmia, on nosaltres hem passat, en el nostre cas, de la nostra organització, a treballar un 3-2, no? 3-2 dies amb 10 dies, vale, a casa, i per tant, a les tardes es fa molt teletreball, a veure, no?, com aquest s'ha reduït, sobretot entre setmana. Penseu que també és veritat que les empreses treballen els caps de setmana, almenys les dues que nosaltres tenim ubicades aquí.
Ens ha quedat el que us deia una mica curt, perquè sí que en certs aspectes hem pogut veure la variació del consum, no? Com ha anat, com us deia, no? Amb el tema de la refrigeració en aquest cas. No hem pogut valorar, no? Algo que sí que ens tenia una mica preocupats o que ens vam voler avançar amb el tema de quan traiem el concurs, no? Aquí nosaltres ja us dic, tenim un bar, però que està a punt, volem treure concurs pel tema de restauració, i això sí que hauria pogut tenir un impacte en quant al consum de l'edifici. I també que, malauradament, pel context actual, doncs, aquell pla que teníem de que volíem que moltes empreses, no?, vinguessin aquí a casa nostra, pues no ha passat. I per tant, també el que es podríem dir és que aquella foto inicial que teníem de l'edifici, no?, sobretot de la prova pilot, pues ens ha quedat una mica així, no? És esa foto, i consumim, i hem posat, som més eficients a l'hora de produir fred, això sí, però és el que tenim. Com us deia, no? Ara ho incluïm arreu. I per part meva, Martí, com és algo molt, molt, molt fàcil i molt senzill, res més. El que dic, no? Algun pero, no? Si vols dir un pero que puc dir. Que clar, com que al final ara introduïm aquest sistema, sí que et pot crear una heterogeneïtat en quant als sistemes i elements del tema de gestió, no? Aquí sí que llavors nosaltres dèiem, escolta, doncs d'alguna manera d'extreure les dades en brut, portar-les, si em permeteu, a un centilo i des d'un centilo poder-ho explotar d'una manera més global, no? Seria com la següent volta de rosca que volem fer amb els diferents, perquè ara sí que vam aconseguir més o menys tenir un sistema igual en alguns edificis, però sempre, no?, a vegades se t'escapa algun i acabes tenint una mica un puzzle o un botànic, dic jo, no? Però bueno, ja us dic, ara jo diria que ja no és tan innovador. Ara jo diria que això és algo que en el mercat està força extès, però a nosaltres la veritat és que ens ha funcionat molt bé, i ja us dic, nosaltres ho estem incorporant en totes aquelles actuacions de nous emplaçaments o inclús, saps, renovacions o manteniments que fem del tema dels quadres elèctrics. Sí. Bueno, aquí, Lluís, bueno, primer de tot, gràcies per la presentació. Crec que hi ha un punt interessant, que sí que és cert que la innovació va molt ràpid, llavors una cosa és innovadora un any i el següent ja està tot arreu. Però bueno, és important donar aquest primer pas perquè després es pugui comercialitzar. Si no es donen aquestes primeres fases de provar, de testejar, no arriba a aquest mainstream. I després, crec que hi ha un punt que comentes superinteressant dels següents passos. És molt important que la innovació després sigui escalable i que puguem portar a terme nous projectes amb tot aquest tema. O sigui, que bé, o sigui, jo crec que és un projecte superinteressant, que a més té moltes aristes i que pot anar més enllà. I bueno, aquí, com sempre, animar a tothom que estigui assistint a fer preguntes, a qüestions. Aquí tenim un expert com en Lluís per Jo us diré una cosa, el meu és la informàtica, ho dic perquè si algú em pot començar a preguntar de quilowatts, poca cosa podré fer, també us haig de començar, però bueno, és igual, teniu perfectament el meu contacte i nosaltres, escolta, encantats, i entenc que els hi fareu arribar i qualsevol dubte que us pugui generar en aquest aspecte, jo passo més als meus companys de manteniment, que són qui exploten més, no, aquest servei. Molt bé, bueno, això, si voleu, durant la sessió, tant durant la propera ponència i ara, qui tingui alguna qüestió, pregunta o que vulgui comentar alguna cosa... Com a punt, l'única cosa que també haig de dir és que en el moment d'instal·lació, sí que és veritat, tant d'instal·lació, d'operació, no? I més l'element que nosaltres ens hem dotat, és a dir, teníem trifàsic i tal, sí que era necessària, vale, una parada, vale, total de l'equipament, eh? I vam aprofitar que nosaltres fem parades de manteniment cada gener, no? I en una parada d'aquesta de, escolta, paramos màquines, doncs vam aprofitar per fer la instal·lació de l'equip. Només com a comentari. Molt bé, molt bé. No, super, super interessant. Vale. Bueno, si de moment no tenim cap pregunta... donaríem pas ja a la darrera presentació, que és de l'Isidre Pineda, que és l'alcalde de Caldes de Montbui, que també ens farà una presentació d'un projecte d'innovació que s'ha fet al municipi, superpotent i superinteressant.
Així que, bueno, endavant, Isidre. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bon dia a tots i a totes. Us convido a viatjar a Caldes de Montbui, municipi termal de referència, conegut especialment per les aigües termals, entre Sabadell i Granollers, just al mig del Vallès, amb 18.000 habitants, a la que ara de seguida doncs, us convidaré a perdre-us. Si us sembla, comparteixo la pantalla, a veure si me'n surto. Us robaré uns segons, més o menys. Ha quedat ben compartit. Si no hi ha impediment, doncs vaig disparant. Com us deia, us convidava a visitar o a visitar digitalment Caldes de Montbui, una vila històrica amb més de 2.000 anys d'història. Dic això perquè Caldes, tot i que intentem imprimir-li un caràcter, un tarannà jove, un tarannà fresc i dinàmic, Caldes és una vila amb molts anys, és una vila mil·lenària, que està en evolució constant, que ha arribat ja als 18.000 habitants i que estem veient com està creixent en molts volums de servei. I especialment Caldes també sempre ha estat un poble atractiu, ha estat un pol de visitants supracomarcal, subcomarcal, i ara doncs, entrarem també en aquesta iniciativa de la que us volia parlar. Primerament, si us sembla, passaré a la importància de ressaltar a la importància de la innovació per un municipi com Caldes de Montbui, que, si em permeteu, no és ni petit ni gran, com deia, 18.000 habitants, però crec que és important que sí que els municipis, que els pobles, que les ciutats puguin tindre un procés de reflexions estratègiques. A Caldes de Montbui vam treballar un pla estratègic que vam anomenar Caldes de Montbui Horitzó 2025, on ja vam establir diferents prioritats cap a on volíem caminar en aquest horitzó, aquesta fita del 2025, prioritats molt estratègiques en matèria d'acció climàtica i sostenibilitat, en matèria de noves tendències educatives, hem implementat nous cicles formatius de termalisme, en matèria també de treball en feminisme, d'habitatge, d'espais públics, però especialment també on volia anar en matèria de modernització de l'administració. I, com us deia, Caldes és un municipi obert, és un municipi turístic i per això també vam implementar experiències de turisme intel·ligent. Aquesta és la prova pilot que presentem i per això doncs, ara entraré a explicar també aquesta iniciativa que crec que va ser francament rellevant. Abans explicaré el fet de que Caldes és un municipi, és un poble on hi ha una certa tradició. No parlo només de l'Ajuntament. Quan parlo de que Caldes és un poble històric, vol dir que tenim empreses que són centenàries. Des de la que veieu en pantalla, la fàbrica de pastes fetes amb aigua termal de Can Sant Martí, molt artesanal, però absolutament adaptada al segle XXI, fins a l'empresa de transports Segalers, els seus balnearis. Per tant, és aquesta vila històrica que s'ha anat adaptant, readaptant, i moltes d'aquestes empreses estan, evidentment, molt arrelades al territori i han anat evolucionant amb un component innovador. I en molts dels casos, el fil conductor és l'aigua termal que ens dona caràcter als calderins i a les calderines. Des de l'Ajuntament de Caldes som conscients de la importància de les tècniques intel·ligents per a la gestió municipal i per això hem fet un gran impuls a la digitalització, tant en les relacions laborals de l'administració com amb la ciutadania. Aquí faig un petit parèntesis. Quan tots recordarem la setmana del 12 de març del 2020, la setmana preconfinament, aquella mateixa setmana, a principis de setmana, teníem una prova pilot per implementar el teletreball a l'Ajuntament de Caldes de Montbui. Ara, internament, fins i tot a vegades ens en riem i fem broma. Gràcies a Déu d'aquella prova pilot que vam fer del teletreball, que llavors semblava fins i tot una qüestió molt estranya per un ajuntament. Aquella prova pilot ens va permetre poder seguir prestant el servei a la ciutadania des d'equips informàtics que ja havíem habilitat des del primer moment. Crec que aquestes qüestions a dia d'avui han canviat molt. Jo el que volia fer és enviar també una alerta amb la burocratització digital dels mateixos ajuntaments i de les mateixes administracions. Els ciutadans i les ciutadanes ens han de sentir a prop. Al final, no tot és tan important amb el fet de les obertures
del mateix Ajuntament. Abans estàvem acostumats que l'Ajuntament obria de 8 del matí a 9 del vespre. És a dir, avui l'Ajuntament, deia, obria físicament amb algú, amb un conserge que tramitava. Avui l'Ajuntament està obert les 24 hores del dia amb els nous serveis telemàtics. Però els ciutadans ens han de sentir a prop. I això és un repte que ja deixo sobre la taula per endavant. També, a més, crec que és important poder dotar dels treballadors, dels servidors i servidores públiques de totes les eines de digitalització, de teletreball, no només la xarxa de mobilitat sostenible elèctrica, que també és una part absolutament de les eines del segle XXI de les que em refereixo, sinó també tots els dispositius telemàtics. Això és veritat, aquesta mateixa setmana a l'Ajuntament de Caldes hem tingut un problema de servidors i en el moment que se't para un servidor vam estar migdia també aturats. També alerta amb aquestes qüestions, que si se'ns cau la tecnologia, arriba un punt que fins i tot se'ns atura l'administració. Tan important ha arribat a ser en aquest àmbit la tecnologia per un ajuntament com Caldes i com arreu. I en aquest sentit, també treballem per conscienciar a la gent de la importància de les tècniques intel·ligents i per això hem participat a la prova pilot, que ara us presentaré, per conèixer molt millor l'opinió dels calderins i les calderines, en el nostre cas, dels ciutadans, i també dels visitants esporàdics de Caldes de Montbui i d'aquesta manera, amb l'objectiu de poder fer un pas més en la digitalització, dotant d'informació a les empreses del mateix municipi que abans us explicava, per veure si el model, en aquest cas el model d'atracció de visitants, el model turístic, funciona. Nosaltres vam implementar un projecte de punts de connexió wifi a través de la xarxa. Vam implementar un projecte d'opinió de la ciutadania a través de la xarxa wifi municipal de Caldes de Montbui, amb l'objectiu era articular una prova pilot, una prova de concepte de la solució que ens va presentar l'empresa Eduzone, per determinar la percepció dels visitants i de la ciutadania del nostre poble mitjançant un sistema molt senzill però molt efectiu, que era la instal·lació a la via pública de punts de connexió wifi. I a través de la informació que recollia amb respostes molt senzilles dels usuaris a uns qüestionaris molt breus, gairebé molt binaris, que apareixien en el moment que connectaves en aquesta connexió wifi. I, de fet, aquesta era una eina que utilitzava intel·ligència artificial i Big Data per conèixer aquesta percepció del municipi. I la instal·lació es va fer en uns punts de connexió al Museu Termàlia, que és a la mateixa plaça de la Font de Lleó, a la plaça de l'Ajuntament. La prova va durar uns 4 mesos, de l'1 de novembre del 2018 al 18 de novembre del 2019, i es va realitzar en el marc del Laboratori Smart Catalonia de la Generalitat de Catalunya. El moment va ser molt, molt pensat perquè era el moment precisament on fèiem més esdeveniments turístics, des de la Fira de Nadal, una de les més multitudinàries de la zona, i també altres esdeveniments. Això era l'època quan es podien fer fires i esdeveniments que algun dia, evidentment, recuperarem. Avanço. Faig una breu menció a les estadístiques i als resultats, a la utilitat, evidentment, que va tenir per tenir informació d'aquestes fires, d'aquests esdeveniments. Els principals usuaris de wifi municipal, ja podem dir, ara ho sabem, és la pròpia ciutadania de Caldes, és obvi, seguida de diverses localitats del Vallès, sobretot oriental i també occidental, i sobretot també de la ciutat de Barcelona. Per tant, vam poder determinar l'origen dels visitants de la nostra vila, vam poder posar xifres al que fins a llavors eren sensacions i també molt important, vam poder conèixer l'opinió dels propis residents, que en aquestes fires multitudinàries i turístiques a vegades queda un punt despenjat. També, molt important, vam poder tenir una estimació més o menys quantitativa, vam poder quantificar aproximadament els visitants que vam tenir en aquests esdeveniments. I avanço. També els enquestats van poder veure que principalment havien conegut la nostra vila, sobretot a través de xarxes socials i també per motius laborals, de treball, i aquestes van ser les respostes més significatives.
També, evidentment, vam poder veure quins eren els punts d'atracció més importants que tenia el municipi i eren, sobretot, el termalisme. I una qüestió molt important, el grau de satisfacció d'aquests esdeveniments. Els resultats obtinguts ens van indicar el grau de satisfacció amb la localitat, amb la visita. La gran majoria de les respostes indicaven que la gent estava molt contenta havent visitat Caldes de Montbui. I això, de retruc, també genera un sentiment de pertinença, un orgull intern dels calderins i calderines que reforça la mateixa població. I també ens permet detectar errors. Ens podria permetre detectar alguns errors d'aquells mateixos esdeveniments. I ja per anar acabant, evidentment, van considerar molt positiva la prova pilot amb l'empresa EduZone, també perquè vam poder copsar l'èxit d'aquest sistema, d'aquesta plataforma d'entorns urbans, una eina que a més de recollir dades doncs permetia connectivitat wifi segura, adaptable i gratuïta. I l'objectiu que tenim com a municipi és el de seguir treballant per promoure una societat més intel·ligent, més sostenible, més integradora. I si em permeteu una reflexió postpandèmica, crec que en el futur hem de buscar especialment la vessant més qualitativa de les coses, la vessant més qualitativa dels projectes i també em refereixo especialment als esdeveniments turístics. Quan dic la vessant més qualitativa, en lloc de la més qualitativa, en lloc de la quantitativa, perquè va arribar un moment que semblava que si no teníem 1.000 visitants més a la Fira de Nadal del 2019, això era una mala notícia. La Fira no havia estat un èxit. I crec que en el futur, precisament, ens centrarem més en aquestes vessants més qualitatives dels esdeveniments. I amb aquesta reflexió, si us sembla, doncs acabo la meva presentació. Gràcies per l'oportunitat de poder participar-hi. Molt bé, moltes gràcies Isidre, super, super interessant i crec que també dona una perspectiva en un àmbit diferent dels altres que hem tractat. Hem tractat d'energia, mobilitat, crec que aquí parlant de turisme també mostra això que havíem comentat, no? de la part holística de la innovació. I bueno, fins aquí una mica les presentacions. Us animem realment per darrer cop a fer servir el chat, a fer preguntes i a consultar tot allò que vulgueu. Tenim aquí a tots els ponents que respondran encantats les preguntes que tingueu i bueno, això endavant perquè crec que també ajudarà que també la resta pugui tenir un coneixement més ampli d'aquests projectes. Donem un minutet perquè la gent s'animi a fer preguntes i a veure. Vinga, que abans també va triar una mica, però van sorgir preguntes superinteressants i que ajuden molt. A veure. Aquí pregunten, Isidre, la instal·lació es va realitzar en un matí, oi? Sí, molt senzilla. En el fons era un sistema molt senzill, m'atreveixo a dir també relativament econòmic i molt efectiu. I l'accés wifi no estava limitat en el temps, estava limitat en l'entorn. Vale. I l'entorn més o menys era... O sigui... El nucli històric. Vale, especialment el centre històric, a la plaça de la Font del Lleó, que és la plaça de l'Ajuntament. Uh-huh. Vale. Perfecte. Aquí tenim una altra... Isidre, era una enquesta sempre la mateixa o adaptada per a les fires? Va ser la mateixa enquesta, bona pregunta, va ser la mateixa enquesta. Molt, molt senzilla, això de fet ho vam reflexionar-ho molt perquè havien de ser quatre preguntes molt, molt, molt breus perquè si no, si generes masses filtres, realment la mateixa ciutadania se'n cansa i no es connecta. Diu, ostres, haig d'estar 10 minuts per connectar-me per fer una consulta wifi d'on està el restaurant on vull anar o perquè estic mirant si d'aquí aquesta tarda plourà.
Les preguntes eren molt breus, molt senzilles, com he dit, gairebé binàries o de grau de satisfacció, de puntuï el grau de satisfacció d'aquest esdeveniment de la Fira de Nadal, del Mercat de l'Olla, també d'esdeveniments culturals. I realment eren quatre preguntes de com ha conegut Caldes de Montbui, quin era el grau de satisfacció amb aquesta pregunta de l'1, amb aquesta classificació de l'1 al 5, i molt poquet més. S'hi podrien incloure inclús aspectes, o sigui, es podrien deixar preguntes obertes també, però sobretot el que vam intentar és que fossin molt focalitzades també del punt de procedència, d'on ve vostè, com ha conegut Caldes i quin és el grau de satisfacció. Aquestes eren les qüestions que vam plantejar. I ho vam fer-ho en 4 mesos, també per tenir una bossa de dades més o menys rellevants i també dispersa en el temps. Era com un peatge per accedir-hi al wifi municipal. Si em permeteu, sí, era un petit peatge, és a dir, havies de respondre una breu enquesta molt, molt, molt senzilla i a partir d'aquí ja accedies. Moltes plataformes el que fan és haver de registrar-te. Aquí no demanaven ni un registre. Simplement era un sondeig. Realment són dades que hauríem de considerar un sondeig, no és una enquesta, diguem-ne, amb el seu marge d'error. Són percepcions que teníem ja, a les quals vam poder posar xifres més o menys acurades. Ara sabem que els visitants de Caldes de Montbui són majoritàriament de la ciutat de Barcelona. Això ens permet també saber o determinar quins municipis. També vam veure que molta gent ens visitava de Sabadell, de Terrassa. Això, en el moment que vulguem fer promoció turística, ens permet anar a focalitzar i a determinar fins i tot aquests municipis on poder posar-hi publicitat perquè sabem que hi ha un pol d'atracció interessant. També vam veure que molta gent ja coneixia el poble i que, per tant, eren repetidors, cosa que ens va semblar interessant. Molt bé. Molt bé. Mira, aquí hi havia una que s'havia quedat una mica enrere, que és l'Isidre, quin cost va suposar implementar-ho? Clar, nosaltres, el ser un projecte que entràvem en el marc del Laboratori Smart Catalonia de la Generalitat, va ser un projecte que va estar subvencionat, però no era un projecte car, perquè estem parlant d'uns repetidors relativament assumibles. Ara ho dic de memòria, però eren, crec, uns 2-3 mil euros el cost. No, era poc. És un projecte francament assumible. Aquí complementar que el marc de les proves pilot que hem comentat durant la jornada, gairebé totes són... sí que pot haver-hi una despesa per part del municipi, però moltes vegades és o molt petita o nula, en el sentit que l'interès és que l'empresa pugui provar la seva solució i la seva tecnologia en un entorn municipal real, i que, bueno, això sí que després pot esdevenir, si es vol contractar a llarg termini, bueno, s'obriria un concurs, etc. Les proves pilots estan acotades en el temps perquè és una mostra, és un testeig, tant per l'empresa com pel municipi. Moltes vegades són gratuïtes. Tenim un altre aquí, que és les dades obtingudes us ha ajudat molt a potenciar el turisme al vostre municipi? Ens ha arreglat, ens ha ajudat sobretot a endreçar l'àrea de turisme. Saber d'on venen els teus visitants és bàsic. Per tant, hem pogut focalitzar el nostre target amb la ciutat de Barcelona, amb aquelles ciutats més o menys properes, amb aquells entorns que són els més el nostre target més favorable. No sabíem que ens visitava gent del Maresme i quin era el percentatge. A vegades pensem en fer promocions a nivell nacional, però potser és més focalitzat fer una promoció al diari de Sabadell perquè el nostre públic potencial està allà. Per tant, ens ha ajudat a endreçar, ens ha ajudat també a tenir un grau de satisfacció dels esdeveniments, que és molt alt, això sempre és bo, ens ha ajudat també a determinar alguns errors i per tant, per això estem contents, ens ha ajudat sobretot a endreçar. Molt bé. A veure, aquí hi ha una que crec que va més cap a mi, que és a nivell de barris i o comunitats, com es podrien implementar proves pilot? Què suggeririen per disminuir la despesa elèctrica, la disminució de produir restes de productes, afavorir no fent desaparèixer el reciclatge en general i afavorir la contribució al control del medi? Gràcies. Bueno, aquest és un gran tema en general. A nivell de com impulsar proves pilot,
Bueno, el que puc comentar aquí, Amparo, és que des del laboratori és una mica la nostra feina, o sigui, nosaltres el que fem és un anàlisi de les necessitats i reptes del propi municipi i a partir d'aquí l'enllacem amb el coneixement que tenim de la innovació que es fa al territori. Tenim clar quines són les empreses i quines són les solucions que poden encaixar dintre d'aquests reptes i el que fem és aquest encaix dels que estan en aquesta voluntat de fer proves pilot per arreglar aquests temes. A nivell el que vull dir aquí és una forma senzilla i dinàmica de fer tota aquesta innovació és a través del propi programa Smart Catalonia Laboratori, que bueno, pots contactar amb nosaltres mitjançant les dades que hem anat facilitant, el mail de contacte o la nostra web. A qui em preguntes? Què suggeriríem per disminuir despesa elèctrica, disminució de produir restes de productes, afavorint o fent desaparèixer el reciclatge? Clar, aquí hem d'entrar una mica més en cada cas en concret. A nivell de despesa elèctrica, depèn de si parlem de consum de ciutadania, de consum d'equipaments públics, per exemple, el cas que va explicar el Lluís Just, és un cas on mitjançant la monitorització podem reduir el consum energètic d'edificis o mitjançant temes d'intel·ligència artificial que s'estan treballant ara també. La disminució de restes de productes. Clar, aquí pot ser una mica més complicat perquè ja és un tema més de comportament que no tecnològic, però sí que s'estan fent solucions per incentivar l'ús de reciclatge, o sigui, el reciclatge o fomentar el comerç local. Clar, també hem de tenir clar fins a on arriba tecnologia i fins a on és un tema de comportament de ciutadania. Però totes aquestes consultes, si vols que ho mirem més en profunditat, Amparo, ho podem treballar en una reunió telemàtica, cap problema. Vale, tenia un parell més i ja crec que podem atacar. Aquí diuen, quin innocentes tenen els visitants per connectar al Guido municipal si no poden fer amb 4G. No sé aquí ben bé que... Entenc que quina capacitat tenen de connectar-se si no... Al Guido municipal si no poden fer amb 4G. No sé, Eduard, si em vols explicar una mica més, no acabo d'entendre la consulta. Aquí hi ha un per tu, Isidre. Bon dia, Isidre. Veureu incentivar d'alguna manera l'ús d'aquesta xarxa wifi per part dels visitants, ciutadans, en lloc de connectar-se directament a través de la xarxa mòbil? Gràcies. Bona pregunta. De fet, no ho he comentat, però el repetidor el vam posar al Museu Termàlia, que és l'oficina de turisme de Caldes de Montbui. Vam habilitar una sèrie de cartelleria a l'entorn per explicar que hi havia wifi gratuït, el wifi públic, i per tant va ser molt senzill però molt efectiu i per això doncs vam evidentment també vam presentar el projecte i la prova pilot i per això vam tenir un bon aterratge. Vale. Aquí ens pregunten, les implantacions han de ser a nivell municipi o poden ser a nivell comarca? Poden ser a nivell comarca, poden ser a nivell municipi. Depèn de l'àmbit que es treballi i de fet també ara estem plantejant algunes proves que són més a nivell mobilitat que tenen que veure i involucren a més un municipi. Augmenta la seva complexitat però el seu impacte és major, així que no ens tanquem en cap moment a que sigui un municipi. Si hi ha voluntat de fer proves pilot i d'impulsar projectes, no ens limitem. Tornant a mirar la teva pregunta, Eduard, crec que entenc que preguntes què necessites què es necessita per connectar-se al Guido o wifi municipal si no poden fer en 4G. Bueno, aquí la veritat no. Si vols, si tens una pregunta més concreta o que et puguem resoldre més en profunditat, també ens pots escriure i ho acabem d'enllestir. Però bueno, també moltes gràcies per la participació. Veig gent que està aixecant la mà. Clar, de moment l'única consulta que es pot fer és mitjançant el xat. Llavors, no sé si voleu escriure alguna cosa més. No sé, deixem un minutet i si no... Bueno, crec que han sortit moltes coses. O sigui, han despertat molt d'interès
aquestes proves, que ho trobo molt, molt interessant. I bueno, aquí, mira, el Tomàs ens pregunta: es podrien fer servir les càmeres de videovigilància en un aplicatiu mòbil per controlar zones d'esbarjo infantil? O sigui, si estan plenes o no per poder portar la mainada o no, seria possible per la protecció de dades? Sí que es pot, i de fet amb tot el tema de confinament i control d'aforaments s'han fet aquest tipus de solució, on el que es fa és mitjançant reconeixement no facial ni individual, sinó que el que comprova és què tan ple està o no un espai, i això es pot enviar a aplicatius i a serveis web on la gent pot consultar l'estat d'aforament d'un espai. O sigui, no hi ha cap problema a nivell de protecció de dades en aquest sentit. I s'està fent i bueno, s'han vist. Aquí el que sí que importa és les càmeres que estiguin instal·lades, que tinguin una certa qualitat, que tinguin aquesta capacitat de, o que la imatge sigui la suficientment bona per poder identificar la quantitat de gent en funció de l'espai. Però no hi ha cap problema. Sí, és que tal qual. vale. Bueno, jo crec que podríem anar tancant la sessió per aquí. Bueno, moltes gràcies Isidre, Alejandro i Lluís per les vostres presentacions. Gràcies a tots i a totes per les preguntes, per la participació. Crec que aquesta ha sigut molt positiva i s'ha engegat molt. I res, també a l'Escola d'Administració Pública per donar aquesta plataforma de difusió. Esperem veure'ns aviat i estem a la vostra disposició per ajudar-vos en el que puguem. Vale. Moltes gràcies.